La biblioteca de metadata, per Marta Clua. La intel·ligència artificial forma part del nostre present i ens impacta de ple en molts àmbits. La incursió de la intel·ligència artificial i l'aprenentatge automàtic a la investigació clínica ha resultat ser una eina efectiva per millorar l'eficàcia dels processos i la precisió dels resultats. Aquest potencial, que uneix iniciatives innovadores amb una perspectiva pragmàtica, resulta molt atractiu per les empreses del sector sanitari i farmacèutic. La posada en pràctica d'aquestes tecnologies ha plantejat nombrosos reptes i també dilemes ètics que subratllen la importància d'interpretar bé les dades i, sobretot, detectar possibles biaixos. Però l'impacte positiu que la intel·ligència artificial pot tenir a la investigació clínica anima a seguir la recerca i a buscar la manera de superar tots els obstacles de manera responsable. La novel·la que us presento avui ens parla d'assajos clínics i de tecnologia, però de molt més. Es tracta de La memòria dels animals, de la Claire Fuller, amb la traducció al català de la Josefina Caball, que ha publicat recentment Les Hores. La història ens situa en un futur impactat per una pandèmia, causada per un misteriós virus que causa danys sensorials, pèrdua de nervis i, en la major part dels casos, la mort. La Nefi és una biòloga marina de 27 anys que viu a Londres sense una feina que la motivi i amb molts deutes, que s'inscriu a un assaig experimental finançat per una gran farmacèutica per tal de trobar una possible vacuna. Això la porta a tancar-se en un recinte amb altres voluntaris a la recerca de la cura per a salvar la humanitat. Però no tot anirà com estava previst i, de sobte, tot el personal mèdic desapareix del centre i la Nefi es troba aïllada amb 4 voluntaris, la Rachel, en Leon, en Yaiko i la Piper. La Nefi farà amistat amb en Leon, que abans de la pandèmia havia estat treballant en una tecnologia controvertida que permetia als usuaris revisitar els seus records. Una tecnologia experimental que no funciona amb tothom, però sí que ho farà amb la Nefi. En Leon li recomana que revisiti moments feliços de la seva vida per tal de sentir-se millor. Però la Nefi, quan ho intenta, el que passa és que reviurà els episodis de la separació dels seus pares, l'absència constant de la seva mare o la malaltia del seu pare i altres moments difícils de la seva història més recent. També anirem coneixent la seva passió i obsessió pels pops. Mentrestant, fora de l'hospital, Londres queda immersa en un caos apocalíptic i la Nefi i els seus companys hauran de decidir què volen fer, si quedar-se tancats dins el centre o sortir al món incert que els espera. Ens trobem davant d'una novel·la que ens parla d'un futur desolat a causa d'un virus mortal del qual no es coneix la cura i que segurament ens ressonarà una mica a la pandèmia viscuda fa pocs anys, però amb uns elements interessants que m'agradaria remarcar. D'una banda, la tecnologia innovadora que permet reviure el passat recent, el que anomena la memòria episòdica, que permet a la protagonista recordar de manera conscient, en el temps i en el lloc, i amb totes les emocions viscudes. Aquests records ens ajudaran a conèixer millor a la Nefi i a entendre la manera com es comporta. D'altra banda, la Nefi veurem que des del principi està escrivint cartes a algú anomenat H, on exposa tot el seu coneixement i la seva passió sobre els pops. A mesura que avança els llibres, anirem descobrint qui s'amaga darrere d'aquesta lletra. I en tercer lloc, veurem la relació entre els 5 pacients de l'assaig clínic i de quina manera actuen en una situació límit com la que viuen. La memòria dels animals ens presenta una realitat utòpica que ens fa reflexionar sobre l'individualisme que predomina en l'estat actual. L'autora ens convida a pensar fins a quin punt seríem capaços de sacrificar els nostres propis interessos per prioritzar el bé comú. Acabes d'escoltar La biblioteca de metadata.